complexitat requereix naturalment no el qüestionament de les decisions que es prenen, però sí naturalment emetre una opinió sòlida de la institució que representem i els ciutadans als quals també representem. Per això, si tots vostès així ho veuen, li demanaré a la regidora de Benestar Social i de Polítiques d'Igualtat, senyora Lucía Teruel, que en nom de tot el plenari i el meu propi li cedeixo la lectura del manifest institucional que en el dia d'avui i en aquestes hores precedents diverses institucions del país han donat aprovació i que, per tant, aquest matí mateix també la Diputació de Tarragona i per unanimitat dels seus membres així ho ha manifestat. Senyora Teruel, vol llegir la declaració? Senyor secretari, és tan amable de passar-li. Té la paraula la regidora senyora Lucía Teruel. Sí, ara, no? Bona nit a tothom. Declaració institucional. Davant la publicació de la sentència dictada per l'Audiència Provincial de Navarra, els 5 membres acusats en l'anomenat cas de la Manada, en la que se'ls condemna a penes de 9 anys de presó per abús sexual continuat amb prevalença i a 5 de llibertat vigilada després del compliment de la pena, obviant que es produís cap tipus d'intimidació i violència, davant el fet de que els 5 han estat condenats per delictes continuats d'abús sexuals amb prevalença, però no per violació, ja que l'incompliment el tribunal no ha considerat el delicte d'agressió sexual que implica violència i intimidació. El vot particular que inclou la sentència en el que es demana l'absolució de tots els acusats a excepció del delicte lleu de furt, davant d'una sentència que, com han valorat nombrosos experts i expertes jurídiques, entitats feministes i de dones, ONU de dones o el govern de Navarra, entre altres, manifesten que minimitza els fets al no considerar-los agressió sexual, al no considerar l'agreujament de realitzar-se en grup. Situa la càrrega de la prova en la víctima al posar el focus de la sentència en el seu comportament i no en el comportament dels agressors. Afavoreix la impunitat de les agressions masclistes i envia un missatge de descrèdit de la vivència de les dones que pateixen aquestes agressions i les revictimitza. Posa de manifest la incoherència d'entendre que l'abús sexual perpetrat en les condicions que es van produir i que queda recollit en el relat dels fets pot produir-se sense violència o intimidació. Per tot això, l'Ajuntament de Vila-seca acorda instar al Congrés dels Diputats i al Senat a la modificació del Codi Penal per revisar el supòsit d'abús sexual, així com la consideració jurídica de la violència en cas d'agressió sexual i violació. Donar suport incondicional a les víctimes, moltes vegades invisibles, de les agressions sexuals. Donar suport a totes les mobilitzacions socials en contra d'aquesta sentència judicial. I fer arribar aquesta declaració a l'Audiència Provincial de Navarra, al Ministeri de Justícia i al Consell General del Poder Judicial. Moltes gràcies, senyora Teruel, per la lectura de la posició institucional de l'Ajuntament. Hi ha cap objecció per part de cap grup o regidor? Doncs els agraeixo moltíssim el suport i per unanimitat queda aprovada aquesta declaració que constarà en acta i es traslladarà a les institucions que s'acaben d'esmentar. Senyor secretari. Seguim en l'ordre del dia. Primer punt, aprovació, si escau, de l'acte de la sessió ordinària celebrada el dia 28 de març de 2018. Rebuda i llegida l'acte pels senyors regidors i les senyores regidores. Si no hi ha cap objecció, podem passar a la votació. Vots en contra de l'acte, abstencions, vots a favor. Són 20 vots a favor. Segon despatx d'ofici, primer dació de compte dels decrets dictats per l'alcaldia des del número 169 fins al número 208 del present any 2018. Ens en donem tots i totes per assabentats. Tercer punt, assumptes d'Hisenda i d'activitat econòmica. 3. Primer, aprovació, si escau, de la modificació de les bases d'execució del pressupost per l'exercici de 2018.
3 intervencions. Comença el grup de Decidim. Perdó, senyor Farriol, no m'havia fixat. Endavant. Té la paraula el president de la Comissió d'Hisenda i Activitat Econòmica per a justificar l'expedient. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Dir només molt breument, el títol tècnicament és una modificació de les bases, però de fet no és tal modificació, sinó un complement a les bases existents en les quals ja es determinava que havia d'haver gestors assignats a les diferents àrees per prendre les responsabilitats que els toquen en la gestió dels expedients, però aquests gestors no estaven identificats i el que fem ara és identificar-los en detall. Per tant, és una qüestió complementària tècnica que, tenint la formalitat d'una modificació, no és més que un complement. Gràcies. Gràcies, senyor Farriol. Iniciem la intervenció del grup de Decidim. Tenen la paraula. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom. Bé, nosaltres entenem que es tracta d'una esmena més tècnica que una altra cosa i per tant hi votarem a favor, no cal dir-ho, però sense que això suposi un canvi de criteri en la nostra oposició als pressupostos municipals i a les bases d'execució que els acompanyen pels motius que ja hem expressat en repetides ocasions, perquè no compartim moltes vegades la manera com es fan aquests pressupostos, però igualment votarem a favor. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el grup del Partit Socialista. Endavant. Sí, molt bona nit a tothom. En igual sentit que el company de Decidim, votarem a favor, ja que és una adaptació a la realitat de l'Ajuntament i sense que això prevalgui davant de la nostra posició a l'execució de les bases tal com estan plantejades. Gràcies. Gràcies. El grup de Vila-seca en Comú té la paraula. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom. Nosaltres, si fa o no fa, en el mateix sentit que la resta de grups, sí que volem afegir que considerem que aquesta modificació aconseguirà fiscalitzar molt millor el procés de conformació de factures i això comportarà que s'evitaran possibles objeccions i malentesos que atès que ara al determinar normativament els gestors corresponents i creiem que és una mesura positiva. Gràcies, doncs, als diferents grups. Sotmeto a votació aquest punt. Vots contraris? Abstencions? Vots favorables? 20 vots a favor. Passem al punt 3 segon, que és l'aprovació, si escau, del Pla Econòmic Financer exercici 2018-2019. Senyor Farriol té la paraula, després demanaré les intervencions dels grups. Gràcies, senyor alcalde. Es presenta aquest pla econòmic financer com a conseqüència que la liquidació del pressupost del 2017 mostra que se supera la regla de la despesa. Hem comentat repetidament en aquest plenari i també lògicament a les comissions quin és el significat i la interpretació que donem a la regla de la despesa, per tant no cal que ho repeteixi ara per no allargar-me. El fet és que superant aquest límit de despesa és d'obligat aprovació o d'obligada generació i aprovació aquest pla econòmic financer que ara es presenta. Això limita les despeses corrents pels 2 propers exercicis. Només puc dir que la meva esperança és que s'imposi el seny i aquesta lamentable regla de la despesa, si no anul·lada, com a mínim que sigui modificada en termes més racionals del que és ara. I ens puguem oblidar d'això, però de fet el que fem ara és complir una formalitat. Gràcies, senyor Farriol. Intervencions? Comença el grup de Decidim, tenen la paraula. Bé, gràcies, alcalde. Entenem que aquest és un tràmit que cal fer, donat que l'any 2017 ens vam saltar la regla de la despesa, limitació que ja els diem que tampoc compartim, que també la trobem absurda i més en casos com ajuntaments com el nostre, que no completament sanejat en aquest sentit de deute. Però, en qualsevol cas, l'incompliment implica una despesa innecessària en el forma i en temps de recursos municipals destinats a justificar l'evident però que en qualsevol cas incrementa la càrrega de treball de forma innecessària en detriment de la feina habitual que sí que desenvolupen els funcionaris municipals. I aquí sí que els hem de dir que això no ho veiem com una manca de planificació i una certa supèrbia política, i entenguin-me, per part de l'equip de govern. Caldria prioritzar la inversió i la despesa d'una altra manera, més efectiva, i que tot sigui menys popular, diguem-ho així. Situacions com aquesta no ajuden gaire a l'excel·lència de la gestió de la que sempre ens parlen, però que quan passen coses d'aquestes veiem que potser hi ha coses que es podrien millorar. Dit això, no votarem en contra, perquè podria semblar que votem en contra precisament de la feina dels treballadors municipals, i no és el cas, ni molt menys, que han hagut de treballar tota aquesta paperassa per poder, diguéssim,
doncs, tramitar tot el que implica saltar-se la regla de la despesa, però tampoc podem votar a favor i validar de retruc una manera de fer i un model de gestió que no compartim per grandiloqüent i que sempre hem prioritzat, prioritzant la forma abans que el fons. Per tant, nosaltres ens abstindrem en aquest cas. Gràcies. Gràcies. Grup socialista, endavant. Bona nit de nou. Doncs una mica també en el sentit del company que ha parlat anteriorment. Evidentment és un pas pel que hem de passar, sí o sí, perquè així ho marca la llei, però que es podia haver evitat no saltant-nos aquest gairebé 1,5 milió d'euros de més que s'ha gastat saltant-nos la regla de la despesa a la torera. Ja sabem quina és la seva opinió, senyor Farriol, al respecte, la podem compartir o no, però les normes són les normes i nosaltres les hem saltades. I per això ara tindran els funcionaris el doble de feina perquè hauran de fer uns tràmits que abans, evidentment, no havien de complir en detriment, com ha dit el company, de la feina efectiva del dia a dia, que ja és prou. Per això nosaltres votarem a favor, perquè és un pas que s'ha de fer, que és normatiu i que no ens queda un altre remei que acceptar, encara que estem en contra de la situació que ens ha portat fins a aquest punt, que és aquest 1,5 milió, gairebé 1,5 milió d'euros que ens hem gastat i que no tocaven. Gràcies. Grup de Vila-seca en Comú, quan vostès vulguin. Bé, ens reiterem una mica en les exposicions que m'han precedit. No donarem suport a la proposta perquè entenem que és fruit del pressupost de 2017 i com que no vam donar suport a aquell pressupost, doncs entenem que és coherent no donar suport al pla. Tot així tampoc el votarem en contra, una mica pels motius que s'han expressat. També considerem que és una llei completament injusta i més encara en un ajuntament econòmicament solvent com és el cas. Gràcies. Gràcies. Grup de Ciutadans, tenen la paraula, sisplau. Gràcies, bona nit a tothom. Bueno, això finalment és la conseqüència d'una mala gestió. Jo crec que durant 2 o 3 anys amb aquest plenari, quan hem debatut els pressupostos, era un tema recurrent, el tema de la regla de la despesa, el tema de les inversions sostenibles, és un tema que vostès ja sabien i són conscients de la situació a la que han arribat. A part, vostè diu que no li agrada la llei. A mi hi ha coses que no m'agraden però se les he de complir. Jo entenc que a vostè no li pugui agradar que sigui injusta. Amb això podem compartir moltes coses, però això no li dona peu a que no hàgim de complir el que havíem de complir, perquè a part sabíem quina seria la conseqüència final, que era aquesta. Quina és aquesta conseqüència final? Doncs que tindrem molta més feina. És un tema ja repetitiu, no em vull estendre. Tots sabem de la mancança de recursos que tenim en alguns departaments, de la necessitat de portar aquest Ajuntament al segle XXI i no treballar com fa 30 anys, i això ens provocarà encara tindre molta més feina per aquesta falta de previsió, no previsió, perquè realment ho sabien. Aquí no hi ha hagut una falta de previsió, és una conseqüència de la seva acció. Per tant, votarem a favor perquè és una aprovació que és un pla econòmic que sí o sí la llei ens marca que l'hem de fer, i evidentment no podem votar en contra d'aquest tipus de propostes. Gràcies. Gràcies. Passem a votació, doncs, el punt 3.2. Vots en contra d'aquesta proposta? Abstencions? 1, 2, 3, 4. Permeten 4 abstencions. 2 de Vila-seca en Comú i 2 de Decidim Vila-seca. Vots favorables? 19 vots favorables. No, perdoni, 16 vots favorables. Disculpin. Passem ara al punt 3 tercer, que és la ratificació, si escau, dels acords del Consell Plenari del Consorci dit TACOAL, acrònim de Tarragonès, Conca de Barberà i Alt Camp, de pròrroga de la durada del Consorci per un nou període de 10 anys, de modificació dels seus estatuts i d'incorporació d'un nou membre a l'esmentat Consorci. Hi ha cap intervenció? Doncs endavant, comença el grup de Decidim. Gràcies, alcalde. Entenem que aquesta proposta pretén consolidar el model de televisió de proximitat i de servei que ens ofereix TAC12 en aquest moment,
que cobreix un espai molt més proper al dia a dia dels habitants del Camp de Tarragona i de la Conca, i que no cobreixen altres televisions, i que realment és un valor que tenim al territori i que cal conservar. Entenem que el contingut principal de la proposta és prorrogar el consorci, el qual ens sembla correcte, i admetre dins la incorporació d'un nou municipi. Per tant, creiem que cal apostar pel model i votarem a favor. Gràcies. Gràcies. Següent intervenció, Grup Socialista, endavant. Sí, el nostre grup també votarà a favor perquè creiem que és molt important que els municipis tinguin la seva veu, que hi hagi un producte de proximitat, que parli del dia a dia dels municipis i, per tant, entenem que la feina que fa TAC12 és important, tan important com perquè comptin en el vot del grup municipal socialista en aquesta pròrroga. Gràcies. Gràcies. Grup de Vila-seca en Comú, quan vostès vulguin. Gràcies, alcalde. Nosaltres també votarem a favor. Entenem que TAC12 està fent una molt bona funció informativa i de difusió dels esdeveniments que succeeixen pel Camp de Tarragona. Més, consideren que compta amb professionals d'altíssima qualitat. A nivell tècnic també cada any millora moltíssim. I a més les modificacions dels estatuts entenem que reforça el control econòmic i la pròpia fiscalització de l'ens. Així que donem suport també a la proposta. Gràcies. Grup de Ciutadans, tenen la paraula. Gràcies. A veure, nosaltres hi ha un tema que no ens acaba d'agradar. Tota la part que tothom ha exposat estem totalment d'acord. Recolzament a aquest mitjà de comunicació, de proximitat, creiem que és necessari i imprescindible al territori. L'únic que estem agafant el compromís d'un contracte de 10 anys, creiem que és un contracte massa llarg. Jo crec que els contractes público-privats no haurien de tindre tant de temps. A part ens comprometem a 74.000 euros anuals per 10 anys i crec que aquest contracte potser a 5 anys i amb una revisió després, amb una pròrroga, però crec que 10 anys és un contracte massa llarg. Dit això, tenim el dubte de si fer una abstenció o votar a favor realment perquè és que estem totalment d'acord que aquest mitjà és totalment necessari, compartim, el recolzem, no hi ha res a dir, aquests diners creiem que són ben invertits, però aquest contracte és massa llarg. No sé si el senyor Farriol ens pot fer alguna exposició sobre aquest tema i nosaltres poder canviar la nostra decisió. Gràcies. Gràcies a vostè i a tots els grups per les seves intervencions. Confio que el senyor Farriol el convenci per poder tindre la unanimitat d'aquest contracte, que no és altra cosa que renovar allò que hi ha sigut durant 10 anys, senyor Farriol. Té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, només dic, primer que tot, congratulam de la bona opinió que tenen tots els grups sobre TAC12, que compartim, evidentment. I he de dir que la compartim des de l'experiència viscuda, perquè vam començar a formar part d'aquest consorci, quan es va posar en marxa, amb unes certes reticències, perquè no teníem clar que pogués arribar al que pensem que hauria de fer, que hauria de ser la seva funció. Però la veritat és que durant aquests 10 anys de vida, TAC12 s'ha pogut jugar el seu paper i arribar i generar l'interès dels nostres ciutadans. I ho ha fet, i això és important d'assenyalar-ho, amb molt pocs recursos econòmics. Pot semblar que l'aportació que ens toca, 70.000 euros per any, és una aportació important, però si coneixen una mica les necessitats que té la producció audiovisual, veuran de seguida que són xifres molt baixes. Realment TAC12 funciona en una condició d'austeritat extrema. I ho fa, ja dic, tenint un bon resultat. No hi ha mesures molt precises d'audiència com ho són les de les grans televisions generalistes, però sí que n'hi ha de mesures bastant bones o bastant aproximades, basades en la cada vegada creixent quantitat de televisors intel·ligents que hi ha a la demarcació. Saben, aquells televisors que interactuen amb la xarxa, que permeten determinar enquestes d'audiència. Ja dic, no és tan perfecta com l'audiència quan es mesura per les grans generalistes en base a equips instal·lats en una colla de receptors, però donen un bon resultat. I aquesta mesura mostra com l'impacte de TAC12 és creixent i, efectivament, ho és en tota la demarcació i en tots els consorciats, mostrant que clarament genera interès pels habitants d'aquests municipis. És, òbviament, una televisió pública, no és una empresa privada i, per tant, no és un contracte. Simplement ens sumem al consorci i ho fem també per satisfacció del que ha funcionat fins ara, però també, lògicament, per solidaritat amb la resta dels consorciats. No ens sembla correcte plantejar, dir, a mi m'interessa més curt, jo crec que per la quantitat que és,
i vist que també, home, si realment un futur govern municipal s'arribés a indignar amb TAC12, trobaria els mecanismes per desfer la seva presència, però ara per ara, veient una trajectòria satisfactòria i sent que tots els municipis planifiquen mantenir aquests 10 anys, no veig que nosaltres hagin de fer una cosa diferent. Hi ha aquest factor també, no? Hem de ser, d'alguna manera, hem de coordinar i ser solidaris amb Tarragona, amb Torredembarra, amb Altafulla, amb Montblanc, ara amb l'Espluga de Francolí, etc., que són els constituents d'aquest consorci. Gràcies, senyor Ferriol. Demanaré, doncs, posició de vot de cara a la renovació. Vots contraris en aquesta ratificació? Abstencions? Vots favorables? Moltíssimes gràcies. Doncs queda aprovat per unanimitat amb 20 vots a favor. Passem ara al punt quart, que són els assumptes de serveis generals i de seguretat pública. El 4 primer és l'aprovació, si escau, de creació de la Comissió Municipal de Protecció Civil. Hi ha intervencions? Una, dues, tres, quatre. Endavant, grup de Decidim Vila-seca. Gràcies, novament alcalde. Tal com ja vam fer notar en comissió, es tracta un cop més d'aquelles situacions on des de Decidim els portem una proposta aquí al plenari perquè creiem, no per anar contra res ni contra ningú, però a pesar de tot primer ens les neguen, els hi voten en contra, llavors quan insistim dintre el plenari o fora del mateix ens diuen que no és el moment i que d'això, i mesos després, pam, ho desenvolupen i suposo que quan sigui el moment ja es presentarà a bombo i plateret, no? I aquest cop li ha tocat el pla local de seguretat. Bueno, doncs molt bé. Al seu dia això no tocava, però ara ja estem amb la creació de la Comissió de Protecció Civil, que és un pas previ a poder tenir l'esmentat pla, i el qual continua sent tan necessari ara com quan van presentar fa mesos ja, la moció demanant-lo. Ja fa més d'un any, de fet. Proposta que, insistim, vostès van votar en contra, però bueno, és igual. Nosaltres som coherents i ara ens sembla correcte, vull dir, votarem a favor. Gràcies. Següent intervenció, grup socialista, tenen la paraula. Sí. Evidentment, quan ho vam presentar als companys de Decidim, vam creure que era molt necessari, que era un pla que havíem de tenir. Evidentment, com que vam votar a favor, serem també coherents i votarem a favor d'això, però el comentari del Josep el subscric totalment. Això, si l'haguéssim fet a l'inrevés, haguéssim dit que érem oportunistes, que no tocava, però bueno, ara si s'acaba fent nosaltres estarem contents, que és el que toca, que millori el nostre municipi i ja està. Votarem a favor, evidentment. Gràcies. Grup de Vila-seca en Comú, tenen decidit qui intervé? Endavant, senyora Sánchez. Sí, gràcies. Bé, bona nit. Tal com es va dir a la comissió, és un pas previ perquè es pugui procedir a l'aprovació del Pla de Seguretat Local. Per tant, és preceptiu aquest informe previ de la Comissió Municipal de Protecció Civil i, clar, hem de votar a favor. Gràcies. Gràcies. Grup de Ciutadans, quan vulguin. Sí, gràcies. A veure, avui no parlàvem del pla de seguretat, parlàvem de la comissió, parlàvem de la creació de la comissió del reglament regulador de seguretat pública. Nosaltres, en aquest cas, contents, perquè crec que en aquest plenari, durant 2 o 3 vegades, hem intervingut en aquest tema, hem fet esmena de la necessitat, vàrem estar molt pendents, hem tingut reunions amb totes les parts i considerem que formem part d'aquest pas també. Per tant, avui parlem d'això, estem satisfets, és un pas endavant i el que vingui ja vindrà i evidentment el votarem a favor i amb molta il·lusió. Gràcies. Doncs celebro sobretot les dues últimes intervencions de vostè i de la senyora Sánchez perquè és exactament això el que tractem. I jo voldria pensar que no hi ha cap error ni cap interpretació, no s'ha tractat mai d'obstruir, que es fes la Comissió Municipal de Protecció Civil en el marc d'un pla de seguretat local que s'està tramitant, que la Comissió de Governació s'ha informat puntualment i que quan el tinguem definitivament enllestit, llavors podrem tindre ja tots els instruments que volíem, actualitzats i vigents. Per tant, no hi ha cap contradicció ni ningú que s'hi oposi, és a dir, ni cap oportunisme ni cap tacticisme. La senyora Sánchez ho ha definit perfectament, és el pas previ necessari per atendre després el pla de seguretat i exactament el mateix que ha dit el senyor
Ramírez en aquest plenari i que jo subscric plenament i ratifico que això és així, com no hem de voler tenir el pla de protecció civil, com no hem de voler tenir el pla de seguretat local, naturalment, però són instruments que en cada un dels casos tenen la seva tramitació i no sempre aquesta comença i acaba l'Ajuntament, sinó que ha de passar també per òrgans superiors, com és el Departament d'Interior del Govern de Catalunya i els estaments tècnics que el validen, que li donen la conformitat i que el remeten a l'Ajuntament per la seva aprovació. En tot cas, siguent que la manifestació de tots és favorable, doncs no hi ha cap objecció. Contents tots i satisfets de que puguem tenir aquest instrument, només ho he dit a tall de clarificació de que no hi ha cap mena de controvèrsia amb aquesta qüestió. Al contrari, tots tenim la mateixa voluntat, que és que avanci aquesta comissió, doni el servei necessari i, naturalment, també que ben aviat puguem tenir el pla de seguretat local definitivament enllestit amb aquest òrgan inclòs. Vots contraris amb aquest punt 4.1? Abstencions? Vots a favor? S'aprova, doncs, per 20 vots a favor. 4. Segona, aprovació, si escau, de la revisió del Padró Municipal d'Habitants a 1 de gener de 2018. Senyor Foraster, té la paraula. Bé, un comentari molt breu, però cal fer notar perquè creiem que ens va sorprendre, no? I sense entrar a valorar de quina manera, però cal fer notar el ritme de creixement que experimenta el nostre municipi. Vull dir que va ser de 1.000 habitants en un any, és realment un increment important, no? Per entendre el que hem dit moltes vegades en aquest plenari, de que el poble se'ns fa gran, se'ns està fent molt gran, creiem que un ritme molt d'allò i no veiem que la resta de la institució, per l'Ajuntament, els serveis, tot el que s'ofereix, vagi amb aquest ritme. Sempre ja ho hem dit, falta gent, falten serveis, cal augmentar-ho tot, només fer notar que realment el ritme de creixement és important i que hauríem de potser ser més àgils, perquè com més triguem a reaccionar més ens costarà normalitzar la situació. Gràcies. Li faig un comentari només, senyor Foraster, perquè seria gros que polemitzéssim sobre el padró d'habitants, ja fora singularíssimament estrany. No, però fixi's, li dic una cosa amb tota la cordialitat, com acostumo a fer sempre. No podem agafar un any i els 1.000 ciutadans de diferència que hi ha com una referència estable en el temps. Hi ha anys que és així i hi ha anys que és molt menor. Depèn de les depuracions que hi ha hagut en el padró i, per tant, hi pot haver uns salts importants que no es corresponen exactament a la demografia i a la seva evolució. Per a poder fer una evolució correcta, vostè ha d'agafar una sèrie molt més llarga i, naturalment, ja ho sap prou que és així, per tant, no m'agafi aquesta dada d'enguany per extrapolar-la a les consideracions que he fet. Segur que enguany s'han fet més depuracions o se n'han fet més l'any anterior o hi ha hagut unes situacions que han fet que enguany sembli més gran el creixement que en altres anys. Però, en qualsevol cas, els números són tossuts i són els que són, per tant, el nombre d'habitants és el que s'ha determinat tècnicament i no discutirem pas ni vostè ni jo, és evident, ni cap dels regidors i regidores. Si pot donar la conformitat, no cal que ho sometem a votació, estem tots d'acord amb el padró d'habitants, puc donar-ho per aprovat per part de tots. Moltíssimes gràcies, s'aprova amb 20 vots a favor. Entrem en el punt 5è, que són les mocions que han presentat els diferents grups municipals. I la primera és una moció presentada pel grup municipal de Convergència i Unió, que té la paraula el senyor Xavier Ferriol, portaveu del grup, per a tal de substanciar-la. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta moció, presentada pel grup polític de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Vila-seca per l'alliberament dels nostres polítics en situació de presó preventiva i el retorn dels exiliats. Catalunya ha tornat a patir altra vegada un nou atac repressiu per part del govern de l'Estat en aplicació de l'article 155 de la Constitució. L'onada repressiva contra els catalans i les catalanes és majúscula, tant com l'intent d'esclafar la voluntat popular empresonant els nostres legítims representants públics, tots ells gent de pau. El passat 23 de març quedarà gravat a la memòria del nostre país com un nou dia trist i negre. L'empresonament dels diputats i diputades Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Carme Forcadell, Dolors Bassa i l'exili de Marta Rovira ressonaran els anals de la història del nostre país com un nou episodi fosc d'intolerància i vulneració dels drets polítics més elementals. Un escenari agreujat a l'haver-se descartat el delicte de rebel·lió per part dels òrgans judicials alemanys en relació a la petició d'extradició del president Carles Puigdemont. Un 23 de març negre no només pel poble català, sinó també pel poble espanyol, i que cada vegada i amb més intensitat els seus ciutadans estan veient trontollar els seus drets i les llibertats més bàsiques i inviolables en qualsevol país que es pretengui a si mateix com a democràtic i civilitzat. Manllevant-nos els nostres representants, Carles Puigdemont, Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Clara Ponsatí, Antoni Comín, Joaquín Forn,
Josep Rull, Lluís Puig, Dolors Bassa, Meritxell Serret, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Marta Rovira i Anna Gabriel, no deixarem de mantenir-nos ferms en defensa de la causa més justa que hi pot haver, la llibertat i el ple exercici de la democràcia. Per tots aquests motius, l'Ajuntament de Vila-seca acorda, primer, demanar la llibertat immediata de tots els polítics privats de llibertat i el retorn de tots els consellers i polítics catalans exiliats i la garantia del respecte absolut als seus drets polítics, ciutadans i humans sense veure sotmesos a cap judici pel seu lliure exercici polític. Segon, demanar a les institucions europees que apel·lin a la justícia internacional perquè intercedeixi de manera immediata i garanteixi el respecte als drets de tots els ciutadans catalans. Tercer, instar a tothom a defensar els drets fonamentals, civils i polítics, així com també la llibertat, la democràcia i els nostres legítims representants escollits democràticament al Parlament de Catalunya. Quart, atenent a la crida del molt honorable president del Parlament de Catalunya, aquest Ajuntament vol mostrar el seu suport a la voluntat unitària de la plataforma Espai, Democràcia i Convivència, que té com a objectiu la defensa de les institucions catalanes, la convivència, la cohesió social i els drets i llibertats de la ciutadania. Cinquè, comunicar al Parlament de Catalunya, a l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona, a l'Oficina de l'Alt Comissionat de l'ONU per als Drets Humans, així com a l'Associació Catalana de Municipis, l'aprovació de la present moció. Gràcies, senyor Farriol. Intervencions en relació a aquesta moció? 1, 2, 3, 4. Té la paraula el grup de Decidim. Poden començar. Gràcies, alcalde, i bon vespre a tothom. Subscrivim, evidentment, l'esperit d'aquesta moció, a la qual se'ns proposa donar suport, malauradament i molt a pesar nostre, pel que significa aquest debat en el plenari d'avui. Tots som coneixedors i ben conscients de l'onada repressiva que es va engegar el mes de setembre de l'any passat per part de totes les institucions de l'Estat. Repressió que va incrementar les seves accions a partir de la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i de la declaració de la República del dia 27 del mateix mes. I el pitjor de tot és que aquest sense sentit, fugint de tota lògica, s'acarnissa cada dia més, amb esforços redoblats, sobre un espectre més gran de la població catalana. I és que cada dia veiem com juristes d'aquí i de fora es posicionen en contra de les accions judicials de l'Estat i tribunals d'altres països refusen les acusacions per violència que emanen del Tribunal Suprem o de l'Audiència Nacional. És a dir, es demana continuar amb la unitat actual i s'ofereix diàleg, un diàleg amb temes tabú, sigui dit de pas, mentre redoblen les accions repressives com a mètode de persuasió. La qüestió política que va originar, amb moltes cometes aquesta repressió, s'ha transformat en una qüestió civil de drets i llibertats fonamentals de tota la ciutadania, no sols dels dirigents polítics del nostre país. Però d'aquest tema ja tindrem ocasió de parlar-ne més endavant en aquest plenari. Així que, centrant-nos en la situació dels nostres representants polítics, hem d'apel·lar al plenari demanant la unanimitat i una única veu que avui s'alci per denunciar aquestes pràctiques. És un tema que hauria de ser sensible per a tots els que seiem aquí avui. Persones que hem format part d'una candidatura, que ens hem presentat a unes eleccions amb un programa electoral al qual una part dels nostres veïns i veïnes hi han donat suport i ens han fet confiança. I això és el que van fer els polítics empresonats o exiliats. Recordem, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Carme Forcadell, Dolors Bassa, Marta Rovira, Carles Puigdemont, Oriol Junqueras, Clara Ponsatí, Toni Comín, Joaquim Forn, Lluís Puig, Meritxell Serret i Anna Gabriel. Es van presentar unes eleccions convocades i vigilades per l'Estat, sota les seves presumptes garanties, amb un programa electoral que no va ser impugnat i van resultar escollits pel poble. I ara es vol canviar aquesta expressió de la voluntat popular per l'expressió del Partit Popular i totes les estructures de l'Estat que hi ajuden. No parlem ja dels casos de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, representants de la societat que són empresonats injustament per intercedir i procurar que tota aquesta expressió popular es desenvolupés dins d'uns paràmetres pacífics i civilitzats. Totes aquestes persones estan empresonades de forma preventiva sense cap justificació. Totes aquestes persones estan empresonades a 600 quilòmetres de casa, seguint la pràctica de l'estat espanyol amb els membres d'ETA, per tal d'allunyar-los de les famílies i amics i així endurir el càstig inherent a la privació de llibertat. Totes aquestes persones estan empresonades per les seves idees polítiques, com ho podríem estar qualsevol de nosaltres el dia que pensem de forma que no sigui del grat de l'Estat.
pensin en això abans d'emetre el seu sentit de vot. Només faríem una única objecció a la moció, una petició que seria poder canviar l'expressió polítics privats de llibertat per presos polítics, que entenem que són aquestes persones que han anomenat, algunes de les quals companyes de partit seu. D'aquesta manera la trobaríem més encertada i creiem que seria perfecta. En tot cas, el nostre vot favorable ja els avancem. Gràcies. Següent grup a intervenir és el grup socialista. Endavant. Moltes gràcies, bona nit a tothom. Des de la nostra agrupació sempre hem dit que trobàvem desproporcionades les mesures de presó preventiva per tots els polítics presos. I tot des del màxim respecte als jutges i jutgesses i al poder judicial, i que sempre hem dit que creiem en la separació de poders. I així també des de la discrepància d'opinió i de les actuacions dels polítics presos, tornem a dir que consideren desproporcionades les mesures de previsió preventiva. Però tal com està redactada la moció és que no ens podem ni abstenir, perquè entenem que no és una onada repressiva contra tots els catalans. Nosaltres també som catalans, no només vostès. I tampoc podem demanar l'alliberament dels presos per damunt dels jutges, de les lleis, és a dir, de tothom, no? I sí que entenem que tothom té dret a un judici just, que és el que segurament tindran. I a més, sí que compartim el respecte als drets fonamentals i als civils i polítics. Per cert, drets que a tota l'oposició al Parlament de Catalunya, vostès, els dies 6 i 8 de setembre, mai van respectar. Cap dret. Per tant, tal com està redactada la moció, i a més ens sorprèn que no s'hagin trucat abans, perquè n'hi ha altres mocions que se podien haver consensuat amb el Partit Socialista, com s'ha fet en altres municipis, el nostre vot serà desfavorable. Grup de Vila-seca en Comú, quan vostès vulguin. Bé, nosaltres creiem que això no va de qui és més català que l'altre, ni molt menys. Nosaltres considerem que aquest conflicte s'ha de resoldre de forma políticament, i entenem que la proposta va en aquesta direcció. Per tant, és incomprensible, no és de justícia, la privació preventiva de llibertat no té ni cap ni peus, tal com va indicar, entre d'altres, l'alt comissionat de l'ONU per als drets humans. Per tant, nosaltres ens posicionarem a la mateixa línia que l'ONU i que el poder judicial dels països on hi ha polítics amb ordre europea de detenció i entrega. Nosaltres donarem suport a aquesta proposta. Gràcies. Gràcies. Grup de Ciutadans, endavant. Gràcies, alcalde. Abans que res, la decisió, el posicionament de la ONU no és vinculant, però en fi, és igual, són tantes coses que es distorsionen amb aquest debat. Primer de tot, senyor alcalde i equip de govern, sí, és clar, la moció és seva i llavors me vull dirigir a vostè. Gràcies. No, em sorprèn d'inici l'enunciat, polítics en situació de pressió preventiva. Me sorprèn aquest enunciat. Aquest enunciat nosaltres el considerem perfecte, totalment el compartim. Són polítics en situació de pressió preventiva. Fins aquí, perfecte. Però llavors ja no sé quin sentit, si tenen aquest enunciat, per què ens presenten aquesta moció. Perquè això és un tema judicial. Això és un tema de la justícia, dels jutges. Tenim separació de poders. Si des del primer moment estan entenent i reconeixent que aquests polítics estan en una situació de pressió preventiva, crec que aquí això està en mans d'un jutjat i a nosaltres ens podrà agradar més o no la situació. Podem estar d'acord o no estar d'acord que estiguin empresonats. Aquí jo ni entraré ni vull entrar en aquest debat. El que està clar que no té sentit, si vostès fan aquest enunciat, portar aquest tema al plenari. Després, segona part. Jo crec que qualsevol demòcrata ha d'acatar les decisions judicials, perquè és que si no, no hi ha democràcia. Crec que vostès això ho haurien de fer. També els vull dir que en el seu dia ningú va fer cas de les advertències dels lletrats del Parlament. Ningú va fer cas del Tribunal Constitucional. Vostès parlen de democràcia? Vostès saben què va passar el dia 6 i 8 de setembre? Vostès saben què va passar el 27 d'octubre? Segurament sí, perquè el senyor alcalde estava en primera línia, ho estava veient. Estic molt segur que sap el que va passar aquell dia. Però tot això al final, jo després de donar moltes voltes i parlar-ho,
amb la meva agrupació, entenc per què vostès han presentat aquesta moció. Jo crec que això té un resultat final. Aquesta moció va en línia de la llei de transitorietat jurídica fundacional de la seva República Catalana, aquella que van proclamar, que va ser express, que va durar segons, minuts, perquè aquesta llei el que contemplava era un absolut control del poder judicial per part del govern de la Generalitat. Això és la llei que es va aprovar, és el que deia. Que ens estan demostrant? Que vostès, des de la part política, des del Parlament, volen prendre decisions als jutjats. És que no és més que això, perquè és el que aquesta llei està dient. Però, en fi, una altra part important. Jo, quan miro la redacció d'aquesta moció, nou atac repressiu, onada repressiva contra els catalans. Perdó, jo soc català, Jo soc català i no em sento amb repressió a Catalunya. Vostès decideixen i classifiquen els catalans. És que no acabo d'entendre aquesta moció. A part, jo li faig un recordatori. Més del 65% de la població de Vila-seca se sent catalana o és catalana i no està reprimida. Són catalans i no estan reprimits. Jo li demano una reflexió. Aquest tipus de mocions el que fan és fracturar més la societat. Però, bueno, en fi, una vegada més passarà a la història perquè amb tot aquest procediment vostè va acompanyar el senyor Mas, vostè va estar el dia 27 d'octubre, vostè va proposar tindre una plaça a Vila-seca, la Pineda de la Plana, amb 1 d'octubre, i vostè avui presenta una moció que va en contra de tot sentit. Gràcies. Senyor Pardial, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, per anar directe al gra. Efectivament, el títol de la moció parla de polítics en situació de presó preventiva. Això no és cap concessió, senyor Ramírez, això és un fet objectiu. Estan en presó preventiva, no estan en presó per sentència, estan en presó preventiva. I aquesta és precisament la qüestió nuclear. La qüestió nuclear és que els fets per nosaltres són evidents, cada un els interpreta com vol, però per nosaltres són evidents. Les acusacions que s'han fet contra aquestes persones són acusacions falses i manipulades, busquen des del primer moment imposar o atribuir conductes que penalment han de tenir un càstig molt alt perquè es justifiqui la presó preventiva, perquè si no, no hi hauria manera de justificar-ho. Posem per cas. Si se'ls hagués ocorregut acusar els interessats de desobediència, hi hauria un procés judicial, però no hi podria haver presó preventiva. Necessitaven una acusació monstruosa per poder justificar una presó preventiva. I això és el que van fer. Primer l'Audiència Nacional i després el Tribunal Suprem. Perdonin, però segons la legislació espanyola, cap dels dos són competents ni en sedició ni en rebel·lió. Però s'ho han autoatribuït. I acusant falsament de violència en un tema que ja té repercussió internacional i que per tant quedarà molt clar. I no només quedarà molt clar, no cal que ens ho expliquin. Els dies que suposadament hi havia la violència que justifica la presó de Jordi Cuixart i del president de l'ANC, aquella violència no va existir. No cal que m'ho expliquin, jo estava allí. Estava allí, per tant no cal que m'ho expliquin quina violència hi va haver. Sé perfectament. I el mateix pel que fa el dia 1 d'octubre. Per tant, la utilització de la violència per part en particular i actualment del jutge Llarena és, i ho faré utilitzant una personal, jo personalment ho faré, utilitzant una expressió que ha fet servir David Fernández avui en un article referit al tema de la manada. És una resolució judicial pornogràfica, la que atribueix violència allí on no n'hi ha per tal de, emparant-se en una potencial pena que no té cap base, dictar presó provisional. I això, perdonin, ens porta a la situació de presos polítics, perquè veurà, jo el repto a que faci una definició de pres polític millor que aquesta. Persona empresonada sense judici per les seves idees polítiques sense haver comès actes violents. Si en trobo una de millor me l'apuntaré. Però per mi això és la definició de pres polític. Per tant, aquesta és la raó de la moció. No, vostès parlen d'independència de poder judicial. Independència de poder judicial? Quina independència? Vostès han parlat? Saben quants juristes de les facultats espanyoles de dret estan en contra d'aquestes actuacions? Han llegit els articles de Pérez Royo o de Martín Pallín? Han llegit alguna cosa de Martín Pallín? Saben qui és el senyor Martín Pallín? Per cert, que ve del grup socialista, senyor Basterrechea. Han llegit alguna cosa del senyor Pallín? Han llegit alguna cosa del senyor Pérez Royo? Són potser les dues persones que més clarament s'han atrevit a publicar la seva opinió.
I no estem en un cas precisament de qüestionar la independència del poder judicial, estem qüestionant alguna que és claríssimament un ús polític i amb àmbit i amb intenció punitiva dels instruments judicials. No té res a veure això amb la independència judicial. Això és la independència judicial de Turquia, de l'Iran, de l'Aràbia Saudí. No és la independència judicial d'Alemanya, de Bèlgica, de Suïssa, de França, del Regne Unit. No és aquesta. És la dels altres. La d'Erdogan, la de l'Aràbia Saudí. També tenen sistemes judicials, també tenen lleis, i les lleis s'han d'obeir, però no són iguals, i els sistemes no són els mateixos. De manera que, evidentment, estem indignats per tres temes, si volen. Per la presó preventiva absolutament injustificada, per negar el dret de sufragi passiu als afectats sense cap base legal en la normativa espanyola i, finalment i sobretot, perquè tot això es fa amb l'àmbit d'intimidar i imposar un règim cada vegada més autoritari, que ens afecta als catalans, ens afecta a tots, perquè independentment de que vostès vulguin protestar o no, els drets civils que estan en joc també són seus. Perquè avui els discrepants són uns, però demà són uns altres. I la discrepància no es pot tractar d'aquesta manera. I no em vull estendre, però els hi podríem posar tants casos. Són tants els casos que genera el sistema espanyol de justícia. Volen que parlem de rapers, del rap? Que a mi no m'agrada tampoc el rap. Volen que parlem de casos que afecten la llibertat d'expressió? En fi, no cal, perquè ja els coneixen. Clarament, els drets fonamentals, els drets civils, són drets de tots. Que no ens hagi afectat una repressió concreta no vol dir que no ens afecti la limitació d'aquests drets. I nosaltres defensem, fins al final, la vigència dels drets que se'n diuen drets civils, dret de manifestació, dret d'expressió, dret d'associació i el dret, evidentment, d'exercir la política. I això s'ha vulnerat, i s'ha vulnerat vilment, i per això aquesta moció. Gràcies, senyor Farriol. Podem passar la votació? Hi ha més intervencions? Doncs endavant, senyor. Comenci vostè, senyor Basterretxea. Moltes gràcies. Menys mal que era una opinió personal. Calmis, perquè li donarà un infart. Anem a veure. Vostè diu que molts juristes, també en sentit contrari, i de fet, per tot el que ha dit, és evident que no té ni idea de com va la justícia ni res de justícia. O és vostè un gran jurista. Ningú ha parlat aquí de violència, ni res, com diu vostè. Nosaltres hem dit des d'un principi que trobem desproporcionades les mesures de presó preventiva, però tal com està la moció no la podem votar a favor, perquè el que es tracta és d'aplanar el camí per tenir un diàleg democràtic. I li recordo que Catalunya són tots i totes, no només vostè, que va estar allí, que va deixar d'estar allí. De fet, el que li vull dir és que aquesta desproporcionalitat no té res a veure amb el que manifesta el Codi Penal. I tampoc té ni idea de lo que és la vigilància penitenciària, perquè els presos, quan estan acusats en presó preventiva, normalment tenen que estar al costat del jutjat on s'està jutjant aquestes persones. I per això estan a Madrid. A mi ja m'agradaria que vinguessin a Catalunya, però lliures. Però tal com està la moció, que vostès, a més, al punt tercer, tenen la valentia de dir de drets civils, drets polítics. Vostè està d'acord que els dies 6 i 8 de setembre es van respectar els drets polítics i civils de la posició al Parlament de Catalunya? Se van respectar? Doncs no té ni idea de res. Fixi's el que li vull dir. Perquè es van vulnerar de manera flagrant. I aquí sí que té molta constància, no uns quants periodistes o periodistes, tota Europa. Llavors, no sé de què estem parlant. Moltes gràcies. Grup de Vila-seca en Comú, quan vulguin. Bé, quan el senyor regidor de Ciutadans comenta que l'ONU que no és vinculant, bé, l'ONU, l'estat espanyol forma part de l'ONU, no? És un estat membre de l'ONU i com a tal, el Comitè de Drets Humans, i això és un fet, ha instat a Espanya a respectar els drets polítics. Per què ha instat? Doncs perquè es veu clarament des de l'exterior, des de tota Europa, des de tot el món, s'està veient que no s'estan respectant uns drets polítics. Podem tenir unes idees, podem tenir unes altres, però s'estan tancant gent per les seves idees polítiques i això
s'està instant a Espanya des de l'ONU. Sigui vinculant, no sigui vinculant, a veure, és un fet denunciable. Que tu, perquè pensis d'una manera i estiguis governant i tinguis gent opositora que no pensa com tu, et fiquen a la presó, que em diguin si això és democràcia o hem tornat enrere. Gràcies. És increïble les realitats que arribo a sentir. Deixi'm la paraula com demana. Ja, és que té la paraula vostè. Massa líos, gràcies. A veure, per començar, el 6 i 8 de setembre ja és quan se trenca tot. Aquí comencem, que aquí és quan comencem. I quan sento que se fica la gent a la presó pels seus ideals, això és una autèntica mentida, això és una manipulació, perquè aquí el senyor Farriol té una manera de pensar i avui està al plenari, no està a la presó. Els senyors que estan a la presó, que jo no dictaminaré, no soc jutge, no he de dictaminar si han de ser o no han de ser, estan a la presó perquè s'han saltat les lleis. Deixem de mentir a la població. El senyor Farriol té un pensament, ho acaba de dir avui, i no està a la presó, i quan surti d'aquí ningú el detendrà. Ningú l'agafarà i el portarà a la presó. Deixeu de mentir i deixeu de manipular. Els senyors que estan a la presó perquè s'han saltat les lleis. I van començar el 4, el 6 i 8 de setembre. Avui no estem jutjant, jo no soc jutge, ho torno a repetir, però com no soc jutge no puc entrar en una interpretació com la que diu el senyor Farriol, que ja està jutjant i està donant un veredicte. Perquè jo mai de la vida m'atreveria a donar un veredicte d'aquest tema. Per tant, no es pot dir públicament que per una manera de pensar s'està a la presó. Això és mentira. Perquè aquí hi ha molta gent que pensa d'aquesta manera i avui anirà a casa seva a dormir i demà sortirà a passejar i ningú el detindrà. Si no, se salten les lleis. Una altra cosa és que les lleis no ens puguin agradar, que això podem debatre-ho, però les lleis, quan no t'agraden, s'han de combatre d'una altra manera, no saltant-te-les, perquè hi ha una gran part de la població que no comparteix aquesta manera de trencar les coses i les regles del joc, perquè regles del joc n'hi ha unes, t'agradaran o no, però quan se juga el partit, se juga amb unes regles. No m'agrada i jo m'invento les meves regles i després me faig la víctima. Deixeu de mentir. No hi ha ningú a la presó, torno a repetir, no hi ha ningú a la presó pels seus ideals. Perquè si no, molts dels que esteu aquí avui podríeu anar a la presó i això no passarà. S'està a la presó perquè se salten la llei. Deixeu de mentir. Senyor Farriol, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Això que fa vostè, senyor Ramírez, se'n diu un sil·logisme. Una fal·làcia, en definitiva. Clar, home, és un raonament clàssic. Senyor Farriol, mentre hi ha una intervenció, sigui de qui sigui, la resta de regidors i regidores han d'estar en absolut silenci. No, esperi, senyor Ramírez. M'han entès tots. Senyor Farriol, pot continuar. És a dir, és un raonament erroni, és evident, però deixi'm que li remarqui la qüestió important. En un sistema democràtic, senyor Ramírez, la gent va a la presó per una sentència. Per una sentència. No va a la presó per una decisió capritxosa. Senyora regidora, vol estar en silenci, per favor? Vol estar en silenci? Si no rigui, no gesticuli, no distregui els que estan intervenint, sigui respectuosa, com tots els altres regidors. Intentem ser respectuosos amb els altres. Endavant. La presó preventiva és una eina excepcional, justificada només per casos molt concrets establerts a la legislació i que no es donen en aquesta situació. Aquests senyors, tots aquests senyors, estan a la presó com a càstig per ser independentistes, per això en diem presos polítics, per la via de la presó preventiva, perquè portar-los-hi per judici serà molt i molt més complicat. Per tant, res de sentències. Aquí no hi ha sentències, hi ha una decisió incorrecta, injusta, pornogràfica d'un jutge. I aquesta és la qüestió. Podem passar a votació a la moció? Vots? No m'havia demanat la paraula. No, però 10 segons. Pot engegar torn, sigui conscient que sigui per al·lusions o per alguna cosa molt concreta. Endavant. Per il·lusions, que diria aquell. Els hem fet una petició sobre el redactat. No, que els dèiem que quan parlava de presos privats de llibertat, sí es podia canviar aquesta expressió directament per presos polítics. Havíem fet aquesta petició, simplement era per recordar això.
Ja els hem dit que igualment no canviarem el sentit del vot, però Tarat, doncs, amb aquests termes. Vots favorables a aquesta moció? Són, en conseqüència, 1, 2, 3, 4, 5, 15, són 15. 15 vots favorables. Abstencions? Vots contraris? 1, 2, 3, 4, 5 vots contraris. Els escric 5 vots en contra. Un del regidor no adscrit, 2 del PSC i 2 de Ciutadans. Passem ara a la moció següent, que és la 5-2, que és una moció presentada pel grup municipal de Ciutadans. Té la paraula l'esmentat grup per a defensar-la. Senyor Ramírez, com vulgui. Gràcies. Anem a parlar de mosquits, temes més tranquils. A veure, aquesta moció parla del tractament biològic de les plagues de mosquits i una aprovació d'una ordenança per a la prevenció i el control d'aquests mateixos. Per resumir-ho molt, per no entrar en el detall de la moció, simplement és que des del règim local es té la redacció de la llei 27/2013 de sostenibilitat de l'administració local estableix que la protecció de la salubritat pública és una matèria de competència pròpia del municipi que haurà d'exercir-s'hi en els termes de legislació estatal i autonòmica. Aquí ja atenem a moltes coses que tots sabem i parlem dels mosquits i al final entrarem amb els acords, que són 4, i els definirem de la següent manera. El primer acord parla de que els serveis tècnics de l'Ajuntament fessin un estudi per redactar una ordenança per la prevenció i control del mosquit tigre pel cas de Vila-seca, l'ordenança municipal tipus per la prevenció i control dels mosquits i particularment del mosquit tigre. Com a base, per exemple, la redactada pel Servei de Salut de la Diputació de Barcelona. Nosaltres vam ficar aquest exemple. El segon acord que estem proposant és que mentre s'estigui treballant amb els tràmits necessaris per l'aprovació d'aquesta ordenança, es continuï treballant des de l'Ajuntament amb accions per evitar que hi hagi possibles focus de cria del mosquit tigre a l'espai públic. La tercera parla que l'Ajuntament reforci la campanya anual de sensibilització i educació per tal que els particulars i empreses estiguin informats i puguin actuar en conseqüència. Hi ha un quart acord que avui suprimirem. I ara explicaré el per què. Aquest acord parlava d'accions de control amb la possibilitat de l'estudi d'instal·lar caixes numerades per a ratpenats i orenetes, però amb una conversa amb el senyor Pujals, que hem tingut per mirar d'apropar-nos amb les posicions d'aquesta moció i que aquesta moció pogués tirar endavant, hem pensat que seria molt més intel·ligent retirar aquest quart punt i quan s'estiguin estudiant o redactant aquestes ordenances mirar de la possibilitat d'incloure això o altres possibilitats que es poguessin estudiar. Per tant, la moció, repeteixo, quedaria amb els acords 1, primer, segon i tercer, i el quart desapareixeria. I per últim, nosaltres vam presentar aquesta moció el 23 del 3 del mes passat, és aquella moció que per 10 minuts no va entrar a plenari i ha entrat ara, però curiosament el 5 del 4, 2 setmanes després, hi ha un decret d'alcaldia amb el que sol·licitem i ens adherim a una convocatòria de subvenció per al programa de protecció de salut pública destinat a la reducció de la proliferació del mosquit tigre. No sé si és una jo suposo que és una cosa anual, ha sigut una casualitat, és una que venim repetint, però volia fer constància que això també hi era i havia entrat. Llavors, demano el vot a favor d'aquesta moció i que tots pensem que el punt quart queda fora d'aquesta mateixa. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció? Una. Deixi'm dir-li, senyor Ramírez, abans que li contesti el senyor Pujals, que aquest decret que ve vostè veure no és pas un decret que es vagi a fer correcuita perquè vostè demanava això. Jo ni l'havia llegit, la seva moció. Li manifesto a vostè i a tots, com deuen ja conèixer, i si no ho saben els dic ara, hi ha una convocatòria anual des de fa molts i molts anys per part de la Diputació de Tarragona per acollir-se a aquestes subvencions. És més,
ja em sembla bé que hagin agafat una mostra de la Diputació de Barcelona, però si hi ha una Diputació territorialment experta en mosquits, mosca negra i mosquit tigre, és la de Tarragona, justament pel Delta de l'Ebre i per la circumstància que ho envolta. Per tant, de molts anys endarrere, la Diputació convoca anualment aquestes subvencions perquè s'hi acolli tothom que tingui, naturalment, problemàtiques en aquest sentit. I com que nosaltres en tenim, per això ens hi acollim per rebre aquesta subvenció. Ho seguirem fent l'any vinent i ho seguirem fent sempre i no afluixarem, com segurament li explicarà el senyor Pujals ara. Té la paraula el regidor de Governació. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Abans d'expressar el sentit de vot, voldria fer una breu explicació del que s'està fent des de l'Ajuntament per prevenir les diferents plagues. L'Ajuntament de Vila-seca fa un control exhaustiu del mosquit comú i del mosquit tigre. En una part important del terme municipal s'hi troben zones humides i el control del mosquit és essencial, no es pot deixar de banda. Els serveis tècnics municipals sempre destinen recursos en detectar punts on s'entolla l'aigua i que puguin ser en el futur un possible focus de cria del mosquit. El control del mosquit es realitza a través d'una empresa de serveis especialitzada en aquest tipus de control. El control sempre es realitza mitjançant l'ús de productes biològics i que no afectin a altres espècies, com a lluita preventiva. El control del mosquit tigre és especialment difícil, ja que una part important del focus es produeix en espais privats. El total del control de plagues anual és de 45.375 euros, només perquè tots sapiguem on estem. Però amb tot, i entenent que podem seguir treballant per millorar els resultats, donarem suport a la seva moció. Gràcies, senyor Pujals. Podem passar-la doncs a votació amb el benentès que en la part dels acords, el quart, per manifestació expressa del grup que l'ha presentat, queda retirat. Per tant, votem tot el conjunt de la moció i amb els acords primer, segon i tercer. Vots contraris amb aquesta... Més ben dit, vots favorables amb aquesta moció? Ho són tots. No m'hi ha saltat ningú, em sembla. Molt bé, doncs. 20 vots a favor de la seva aprovació. Gràcies. Passem ara al punt 5 tercer, que són les mocions presentades pel grup municipal socialista. I la primera d'elles és la que fa referència al Dia de la Visibilitat Lèsbica. Té la paraula l'esmentat grup